I també a Castelló arranca el Masters de Golf Costa Azahar. Avui és el dia més atractiu per als profans, amb la presència de Rafa Nadal, Donadoni i José Mari Manzanares. Els fans han congregat per a veure els més famosos atrets pel castellonenc Sergio García. En volta d'expectació arriba Rafa Nadal. Rafa, com te trobes ací a Castelló? Molt bé, que heu d'arribar. És l'estrella indiscutible a Borriol. Rafa, por favor, ¿podemos hacerte una pregunta? Això sense oblidar el seu amic i promotor del màster, Sergio García. Davant la mirada dels fans són la millor carta de presentació. Atrauen primeres figures, com ara l'exjugador del Milan, Roberto Donadoni, i primeres espases. Castelló, que m'encanta, i ja te digo, el campo es precioso y es un campazo, entonces la verdad que me gusta mucho venir por aquí. Feliz de estar un año más aquí, sobre todo sabiendo la importancia de un torneo como este. El glamour d'este màster és un imant per a 25.000 visitants que s'acostaran fins al camp de la Coma, però a més és un esdeveniment rendible. L'any passat van ser 18 milions d'euros d'impacte econòmic. Enguany pensem que serà encara més. Avui és dia de rostres mediàtics. Demà els professionals prenen el relleu.